Hola, ja ha sortit publicada la convocatòria dels processos d'estabilització mitjançant el sistema selectiu de concurs-oposició que queda recollida en el DOC 8820 del 27 de desembre de 2022. Serà un concurs-oposició que constarà de dues fases. La fase d'oposició, on el tribunal tindrà en compte la possessió dels coneixements específics de l'especialitat a la que s'opta i també l'actitud pedagògica i el domini de les tècniques necessaris per a l'exercici docent. Constarà d'una única prova no eliminatòria que tindrà diferents apartats. Un tema, una exposició i defensa d'una unitat didàctica o situació d'aprenentatge i d'un exercici pràctic en algunes especialitats. I una fase de concurs en la qual es valoraran els mèrits dels aspirants. La ponderació per a l'obtenció de la puntuació global serà del 60% de la fase d'oposició i del 40% de la fase de concurs. Aquesta prova única no eliminatòria constarà d'una part A, que serà el desenvolupament d'un tema i tindrà una ponderació del 40%, i d'una part B1, que serà una unitat didàctica relacionada amb l'especialitat per la qual opta l'aspirant, i d'una part B2 o prova pràctica que consistirà en la realització d'un exercici de caràcter pràctic que només l'hauran de realitzar les especialitats de formació professional del cos de professors d'ensenyament secundari i dels professors especialistes en sectors singulars. En el cas que només un pes del 60%, en el cas que hi hagi B1 i B2, cadascuna d'elles tindrà un pes del 30%. La part A, que és el desenvolupament d'un tema, té per objecte la demostració dels coneixements específics necessaris per a l'especialitat docent a la que s'opta. Consisteix en el desenvolupament per escrit d'un tema en un màxim de 2 hores i serà d'una prova anònima llegida pels tribunals. La part B1, que és una unitat didàctica, té per objecte la comprovació de l'aptitud pedagògica i el domini de les tècniques necessàries per a l'exercici de la funció docent. En aquesta unitat didàctica o situació d'aprenentatge s'hauran de concretar almenys les competències o capacitats que s'hi desenvolupen, sabers, els criteris de correcció, activitats d'ensenyament i aprenentatge, els aspectes organitzatius i metodològics bàsics, la temporització i connexions amb altres matèries, així com les estratègies d'atenció educativa en el marc d'un sistema educatiu inclusiu. El document de la situació d'aprenentatge s'haurà de lliurar el dia de la presentació, però prèviament, el dia de la prova de llengües, s'haurà de trametre un exemplar en format PDF a la bústia de correu del tribunal assignat. Aquesta unitat didàctica haurà de tenir una extensió màxima de 15 pàgines i els annexos no podran superar les 10 pàgines. Durant la defensa de la unitat didàctica, l'aspirant podrà utilitzar un exemplar de la seva unitat didàctica o situació d'aprenentatge i un guió que no excedeixi d'un full per 2 cares, que s'entregarà en finalitzar la defensa. També podrà utilitzar aquell material que consideri oportú. L'aspirant disposarà de 5 minuts per a la preparació de l'exposició, de 15 minuts per desenvolupar la defensa de la seva unitat didàctica o situació d'aprenentatge i el tribunal podrà plantejar-li qüestions i dubtes durant un màxim de 5 minuts.